Com afronta l'equip l'últim partit al Nou Sardenya abans d'acabar l'any? Bueno, amb l'ambició d'acabar bé l'any al Sardenya, no? Crec que hem tingut una bona temporada, una bona part de la temporada aquí a casa, només es va escapar el dia del Sant Cristóbal i crec que vam fer mèrits per assolir la victòria. Per tant, amb l'ambició i les ganes de seguir en aquesta línia a casa i acabar l'any a casa davant dels nostres de la millor manera possible. L'equip va fer una ratxa impecable, històrica, de victòries consecutives, va enganxar 3, que potser algú dubtava una mica de si era un punt d'inflexió negatiu. Tal com s'han donat les últimes 2 victòries, una especialment contra el Sant Andreu, combinat amb els resultats, que 2 setmanes després tornem a estar a més 8 del segon, és com un segon xut de vitamines per la plantilla. Bueno, i d'aquí 3 setmanes ho veurem. És que això és dia a dia. Crec que ja hem après una vegada que el coixí es pot perdre molt ràpid. Crec que l'equip està conscienciat de que pot tornar a passar i hem d'intentar anar dia a dia per assolir la victòria cada cap de setmana i així ho marquem. L'objectiu el vam marcar el primer dia, anem a parer i creiem que anant dia a dia és molt millor.